El racó de pensar, a Territori 17. I després d'haver passat per la R3, Vicenç, ens toca anar cap a Ràdio Cardedeu. Oh, i tant. I saludar la Maria López, eh? Maria, molt bon dia. Bon dia. Som dijous. Bon dia. I toca racó som de pensar. Dijous. Bon dia, Jordi, Vicenç, com esteu? Molt bé. Bé, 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 anar fent, anar fent. I anar que... fent, anar fent. La Maria també. Escolteu. Sí, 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 aquí fantàstics. A més, amb aquesta temperatura així ja que ens va deixant una miqueta de calor que ens anuncia... Ja estem a primavera, però sembla que no acaba d'arrencar. Ui, doncs, segons però ja el Pep ens anuncia... Acosta... Això va enrere, eh? No us emocioneu gaire, eh? Jo el Pep Acosta, quan no m'interessa, li faig veure que no. Sí, faig com que ha entrat per un costat i jo vaig com en un món paral·lel a veure si així funciona d'una altra manera el tema. Però escolteu, és que ja estem a l'abril. I a què ens suma l'abril? A veure, oloreu, a què us en suma? A primavera. Què passa primavera, a l'abril? Primavera. Ah. Però no us en suma especialment a roses i a llibres? Home, fa olor de roses, sí. I de llibres. Fa olor de roses, fa olor de llibres, perquè s'acosta Sant Jordi. I aquest any encara més, encara fa més olor, perquè després del Sant Jordi descafeinat de l'any passat, aquest any tenim moltes ganes de poder celebrar la nostra diada. De fet, aquest passat dissabte, als Vermuts Literaris, l'escriptor i periodista Xavier Bosch va dir una frase que a mi m'ha fet pensar molt. Cito textualment les paraules d'en Xavier Bosch. Vinga, va dir, em fa l'efecte que serà el millor Sant Jordi de la història. I em fa l'efecte que la pandèmia ha salvat els llibres i a les llibreries. No sé si estareu d'acord o no, però la veritat és que és una frase que fa pensar. Està clar que la pandèmia ha marcat molt les nostres vides, però també està clar que en el món de la literatura la pandèmia ha creat un efecte digne d'observació. Així que amb aquestes ganes i des del racó de pensar volem dedicar el programa d'avui a les novetats pel que fa a l'oferta de literatura infantil i juvenil. Per parlar de novetats i de les tendències per aquest Sant Jordi, tenim aquí a la persona, una persona que a mi m'agrada dir-li així en confiança, la Camell de les Lletres, la meva Camell de les Lletres. Ella és l'Àngel Soler, que és propietària de la llibreria El Compàs i és organitzadora junt a la Clara Clavell dels Vermuts Literaris de Cardedeu. Bon dia, Àngels. Hola, bon dia, Maria. Doncs som-hi, ganes de Sant Jordi. És el millor Sant Jordi de la història o no, com deia en Xavier Bosch? Bé, jo no crec que sigui el millor, eh? N'hem tingut de molt bons. Serà diferent, segur. El que sí que sabem segur és que serà millor que el de l'any passat, perquè el de l'any passat va ser molt poqueta cosa. Tot i això, millor del que realment pensàvem, eh? Però això, vull dir, sabem que serà un Sant Jordi diferent. A hores d'ara, a falta dels dictàmens del senyor Procicat, sabem que tindrem parades al Pompeu Fabra i que serà d'aforament limitat, que per tant pot ser que hi hagi cues, però bé, nosaltres estarem allà amb moltes ganes de retrobar-nos amb els lectors i que puguin gaudir de triar i de comprar el seu llibre. Moltes ganes de Sant Jordi aquest any. Moltes crec ganes de Sant Jordi. Els que ens esteu escoltant per les zones no veieu el tinglado que tenim aquí muntat avui a l'estudi, però l'Àngels ha arribat carregada amb dues bosses enormes, amb aquestes novetats de lectures infantils i juvenils. Així sí, que som-hi perquè volem llançar moltes idees de cara a aquest Sant Jordi. Bé, n'hi ha moltes més, eh? Però n'he portat unes quantes. Bé, primer de tot volia aclarir que quan es parla de literatura infantil normalment es pensa en quan els nens ja saben llegir, i jo volia aclarir que moltes vegades quan venen gent a comprar llibres que també es pot llegir als bebès, perquè tu els hi pots llegir quan els nens escolten, ja es fixen en el to i en el que els hi expliques, per tant hi ha contes de textures, hi ha contes de sons, i després simplement el fet d'escoltar el pare o la mare o els avis que els expliquen històries, això ja fa que el nen s'interessi en els llibres. De tota manera, el que jo us he portat és els que ja poden començar a llegir els primers lectors. I el primer d'ell és d'una col·lecció que es diu El gos pudent, és una col·lecció que ha fet Blacky Books, del qual n'ha sortit el cinquè exemplar, que és El gos pudent milionari, i que tracta, com el seu nom indica, d'un gos del carrer que té un amic gat que es diu Gatxafat, val? I una mica són les aventures... Quin panorama, eh? Sí, un i l'altre. Sí, són gossos abandonats, el gos i el gat abandonat, que van passant aventures, i aquí en aquest en concret, que es diu El gos pudent milionari, doncs es troben una maleta plena de diners i passen a ser rics, fan tot allò que creien que podrien fer si tinguessin diners, però descobreixen que això no és suficient i que potser hi havia coses de la seva antiga vida que els agradava més i que ara no poden fer perquè tenen molts diners, no? I aquí hi ha una mica
aquest rerefons, sí. Aquests valors ja que van deixant. Per quina edat seria aquest llibre? A partir de primers lectors, 7, 8, perquè, bueno, com veuràs, veus, té moltes il·lustracions, té textos curtets, la lletra és grossa, gran, sí. I és la veritat, és molt divertit. Llavors, el segon que es volia presentar és són les aventures de la Napeu, val? Que aquest en concret és el primer, que es diu Més vella que la Napeu, que per això es diu Napeu, que és aquesta senyora que se suposa que és la senyora més vella del món. Aquesta col·lecció, que n'hi ha tres ara també, l'ha escrit el Màrius Serra i l'ha il·lustrat la Roser Calafell, i clar, com que l'ha escrit el Màrius Serra, no podia ser d'altra manera, que és que aquests dos nens en aquest llibre busquen la senyora més gran, i hi ha contínuament jocs de paraules, els explica per què, jo que sé, Rupit i Pruit, per exemple, són les mateixes lletres, i que vol dir que dues paraules amb les mateixes lletres es diuen anagrama, val? El Màrius intenta una mica introduir els nens en tot el joc del llenguatge. I hi ha una explicació, ara m'has deixat també encuriosida amb això. Anagrama és Rupit i Pruit. Sí, o sigui, són les mateixes lletres, sí, però hi ha un motiu pel que en aquest cas aquestes dues paraules, o sigui, surt una de l'altra, perquè ens entenguem? Surten? Surt una, o sigui, d'alguna manera dius, els explica el concepte d'anagrama, o els explica que hi ha un raonament? No, el concepte d'anagrama. És que sí. A mi m'havies ara creat aquí una curiositat. No. L'hauré d'agafar jo, sí, aquest, sí, Sant Jordi, sí, sí. Aquest llibre. No, la veritat és que com sempre, amb el Màrius aprenem moltes coses. I llavors, doncs, això són tres aventures, veus, el següent es diu Tot OK, i l'últim que ha sortit és el Pere Punyetes i la Tiquismiquis, que són, doncs, això, aventures de nens d'aquesta edat també, de 7, 8, 9 anys, que passen, però sempre amb tota la relació al voltant de la llengua. Llavors, aquest és un novetat que li han donat el Premi Folk i Torres 2020, que és de la Tina Vallès, que la Tina Vallès escriu per adults, va escriure La memòria de l'arbre i alguna cosa més, però ha escrit molt per joves i per nens, i llavors a mi aquest m'ha agradat especialment perquè és la relació que s'estableix entre una nena i el seu veí que acaba d'arribar, però a través de post-its. Val? La nena, com a treball d'escola, ha de presentar un ofici que ella creu que ha de ser engrescador. Els a casa seva no li agrada perquè són forners, i decideix que potser el veí té un ofici més interessant, però el veí no li obre mai la porta, i llavors li va passant post-its per sota la porta, i llavors el veí li torna i li torna corregits, no? I es va establint una relació de post-its, perquè el primer dia li diu no hi soc, i per això ella li diu, el llibre es diu Els pòstits del senyor no hi soc, no? I al final s'acaba establint una relació molt, molt curiosa i molt divertida, que, bueno, que al final no us el desvetllo perquè sí, val la pena molt llegir-lo, molt, molt, molt. Llavors tenim aquesta col·lecció, que és una col·lecció, us parlaré d'aquest, però perdona, estem tota l'estona a la mateixa franja d'edat, sí, de moment. Sí, estem en la franja com a molt de 7 a 10. Perfecte. Val? Com a molt de 7 a 10. I aquest és el Viatge al País dels Arbres, que és d'una col·lecció d'animallibres que es diu L'Arca, que el que intenta és una mica recuperar autors i llibres que potser han quedat una mica oblidats o que han passat desapercebuts i que són molt bons. Aquest, en aquest cas, és de l'Eclésio, que li van donar el Premi Nobel de Literatura el 2008. I parla de la relació que té un nen amb el món natural. O sigui, ell és un nen que surt al bosc i ell diu que amanseix els arbres, i que quan els amanseix, que vol dir que és com que els comprèn, doncs pot veure com són de veritat, com les seves arrels li parlen, com les fulles tenen ulls, i és la veritat és que és molt, molt maco, té fins i tot un punt de llenguatge poètic, però alhora és molt assequible per nens. Són preciosos els dibuixos, sí, d'aquesta. Les il·lustracions són molt, molt, molt maques. És tota la relació que ell estableix, és una mica com quan l'Eglésio el va escriure encara no es parlava ni del canvi climàtic ni de res de tot això, però és una mica la relació que s'estableix amb aquest nen que vol protegir el món natural, no? Viatge al País dels Arbres. Sí, i en aquesta col·lecció hi ha un parell o tres més d'exemplars tan bons com aquests, i l'últim que ha arribat és aquest que es diu Gogul, que és d'un autor català, que és del Badal.
Val? Però juga, de fet, amb el Google aquest com si fos una mica la imitació del Google, no? Una mica amb la... Sí. A nivell dibuix. Veus? I bé, llavors, aquests serien el que serien els llibres típics per a aquesta franja d'edat. Després, del que jo volia parlar-vos, abans de parlar-vos de juvenil, és del que serien els àlbums il·lustrats. Per mi els àlbums il·lustrats no tenen edat. O sigui, tu el pots llegir a un nen de 3 anys, jo n'hi llegeixo al meu net que en té 2, i els entén perfectament. I n'hi ha que són per adults directament, eh? Vull dir, hi ha llibres que no tenen edat i els àlbums il·lustrats són d'aquests. El primer que us vull ensenyar és aquest que es diu T'estimo fins l'horitzó, que és del Roc Casagran, que també escriu per joves i per adults, i que parla d'aquest net que té molts somnis i vol fer moltes coses i decideix que vol anar fins a l'horitzó perquè li sembla que és el lloc més fantàstic on es pot anar, no? perquè està molt lluny i perquè ho veu com una cosa inabastable. I llavors ho sentiu això? Vosaltres no? Val. Doncs decideix que va fins l'horitzó i llavors descobreix que no s'hi arriba mai a l'horitzó, no? Però descobreix que pel camí ha anat fent molts amics. I llavors, doncs, i tot això, diguem-ne, com supervisat per l'avi, no? I per això, al final, quan descobreix que l'horitzó no és un lloc físic, que no és simplement cap on vols anar, doncs una mica els ideals, i que lo interessant és tot el que trobes pel camí, doncs, bueno, ell li diu, doncs, avi, jo t'estimo fins a l'horitzó, que és el títol de l'àlbum, no? Després hi ha un altre que es diu Seràs el que vulguis ser, que aquest és molt senzillet de plantejament, que simplement és un nen que es posa a pensar què serà quan sigui gran, i cada vegada que descobreix l'ofici d'algú, per exemple, quan va al metge decideix que vol ser metge, quan va al forn decideix que és molt interessant i que voldrà ser forner, quan surt pel carrer i veu una escultura decideix que serà escultor, i al final tothom li diu tu seràs el que vulguis ser, i jo diu ja d'acord, diu, però què és el que podré fer, no? I una mica quan pensa tots els oficis que ha descobert, al final quan és gran decideix ser mestre perquè creu que una mica engloba tot el que ha vist i que a ell li agradaria ser. Quasi, no? Com un homenatge, eh? Sí, aquest àlbum il·lustrat. Estava pensant el que deia justament abans del tema de les edats. Pot donar la sensació, no?, que els àlbums il·lustrats són precisament pels més menuts perquè tenen com aquests dibuixos aquí que són supergrans, però precisament insisties en això, no?, que no té res a veure amb l'edat, precisament. No. Si aquests, per exemple, aquests dos dels que t'he parlat, són de fet àlbums il·lustrats que els nens poden llegir perfectament sols i s'entenen perfectament, no? Llavors hi ha àlbums il·lustrats que poden tenir una lectura per nens, igual un altre per joves i un altre per adults, que tu hi trobaràs coses que potser els nens no hauran trobat, no? Després n'hi ha d'altres que ja directament són més profuns, eh? Són per adults, que de fet com seria, per exemple, aquest, que es diu Batecs de vida. Batecs de vida. Les il·lustracions, com veuràs, també són precioses. Molt boniques. Aquests Batecs de vida, el que et diu és una mica, veus, et parla dels drets dels infants, però també dels adults. O sigui, tens el dret a jugar, a somiar, a aprendre, a avorrir-te, a viure en llibertat, a estar trist, a ser feliç. I en cadascun d'aquests drets hi ha un text o un poema que l'il·lustra, o sigui, que et parla d'això que t'està dient, no? I llavors hi ha un text i les il·lustracions que il·lustren, veus, dret a aprendre. Quan us mostri una flor no us quedeu tan sols amb la seva olor, teniu dret a preguntar-vos quin és el seu nom, com era la seva llavor, si va patir les batzegades del vent o quants dies va trigar a veure per primera vegada el sol. I llavors hi ha textos que il·lustren aquest dret. És una novetat i és molt, molt, molt maco. Llavors tenim aquest, que serà... Relaxen, no? Els que em vas ensenyant, té la sensació que els dibuixos és com que són... Relaxen moltíssim, sí, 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 sí. Jo tinc la sensació que si haig de llegir això a algun infant me quedaria adormida jo abans que... No, però mirar les il·lustracions, a vegades només mirar les il·lustracions, per exemple amb el meu net que no sap llegir, és molt, ja és molt enriquidor, perquè de fet només amb els dibuixos tu pots muntar-te una altra història, és a dir, mira, què veus aquí? Aquí veiem un mussol, aquí veiem... A cada edat li pots fer una lectura diferent d'una mateixa història, no? Per exemple, veus, en aquest és el Cesc Freixas, el cantant,
ha fet un recull de contes catalans d'avui i de sempre, i llavors dius, val, i aquí què trobarem? Només els contes catalans? Doncs no, el Cesc ha volgut fer, ha volgut com redissenyar el que serien els contes, els ha fet, perquè ens entenguem, serien políticament correctes, uh-huh. però no ve a ser això, sinó que dius, una mica els actualitzem en els estàndards que serien d'ara, no? Perquè... En perspectiva de gènere també, que això en parlem sovint aquí. Sí, sí, sí. I el que ha fet ha sigut això, explicar-los d'una altra manera, veus? Tenim el Sant Jordi, tenim el Patufet, fins i tot contes que sincerament jo no coneixia, que és el del mig pollastre, veus? El rector de Pujol de Dalt, veus? Aquest, per exemple, passa a Perpinyà, i també, doncs, ell vol que sigui contes del país, doncs que la gent pugui reconèixer i pugui explicar amb tota aquesta vessant més actual. Doncs proposta del Cesc Freixas, contes tradicionals reversionats i il·lustrats. Molt bé. Després, ara anem una mica al local, que també us he de dir que, encara que no siguin novetat... ben bé d'aquest Sant Jordi, cal parlar de les nostres il·lustradores d'aquí Cardedeu, com per exemple de la Cinta Vidal i l'Alba Dalmau, que han fet el Cap Girat, i també de la Gemma Capdevila amb el seu Vides Secretes, que és una preciositat. Però el que tenim és que la Damaris Solabert ha escrit un segon conte, que es diu Els dies de la setmana, a l'altre es diu Qui sóc jo, en el que aquest sí és molt facilet, perquè és dies de la setmana, és el dia de Mart, el dimarts, el seu color és el vermell, relaciona els dies amb els colors i amb els planetes, perquè tot això està relacionat amb la seva cançó que ja es diu així, i bueno, és un recurs musical i també per als nens més grans. Forma part d'una col·lecció, oi? Els de la Damaris, almenys ja hi havia un. N'hi ha dos, aquest és el segon. L'altre és el de la cançó. No sabem si n'hi haurà un tercer. Bueno, jo crec que sí, perquè ja té moltes cançons, per tant pot anar fent una supercol·lecció, si vol. Anem bé o et passo directament als juvenils? Si vols, passem als juvenils, que ens quedaran uns 4 minutets i així podem veure una miqueta de tots. Molt bé. El juvenil, el primer que us volia presentar és el catàleg de Dalker, el famosíssim catàleg de Dalkerborn. Famosíssim. Famosíssim. És de la col·lecció Jardí Secret de Viena, que té títols molt macos, com El Jardí Secret, que és el que li dona nom, El Jardí de Mitjanit, El Segrets de la Bibliotecària, El Peix número 14... I aquest és l'últim que ve a ser una aventura de quatre, o sigui, aquest seria com més a partir ja de 10, 11, 12, vale? Uh-huh. Però perquè m'entenguis, ve a ser el que quan nosaltres érem petita eren los cinco, vale? Vale. O sigui, és una colla, passen unes aventures, misteris, perills i viatges, perquè aquests concretament se'n van a Chicago a descobrir què és el que passa amb aquest famosíssim catàleg. Enganxaven molt los cinco, eh? Sí, encara es llegeixen, eh? Ah, sí? Sí, sí, Joventut els va reeditar amb unes portades diferents, de fet encara n'hi ha dels vells, i ha fet fins i tot una edició com més resumida per nens més petits, i encara surten. Sí, és un clàssic, sí. És una fórmula que sempre funciona. Llavors, com a protagonista femení i que ha fet... Parlant de clàssics. Aquest, aquest és superclàssic perquè té 112 anys, l'Anna de las Tejas Verdes, que jo he de reconèixer que com a llibre el coneixia però no l'havia llegit. I durant el confinament vaig veure la sèrie i em va enganxar. O sigui, el personatge de l'Anna és un personatge brutal, brutal. Vull dir, viu en una illa al Canadà que jo no sabia ni que existís. I, bueno, us faré un resum molt ràpid. És una nena orfa que arriba a un poble rural d'una illa del Canadà, o sigui, un lloc més aïllat gairebé no pot ser, un lloc molt, tot molt com cal, vull dir, amb trets fins i tot, bueno, estem parlant de fa 112 anys, o sigui, on les nenes pràcticament no tenien veu i si eres una nena orfa encara menys, i l'Anna ho revoluciona tot. És una nena
amb, bueno, superenèrgica, amb una passió desbordant. És un personatge preciós, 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 preciós. Llavors, el que han fet han sigut que l'obra de l'autora l'han dividit en tres llibres i ara, de moment, ha sortit el segon. Uh-huh. Jo, com a partir de 10, 11, 12 anys, el recomano moltíssim, perquè fins i tot ens pot fer entendre una mica totes aquestes idees, perquè també surten els indígenes, perquè a Canadà, encara que no ho sembli, també hi havia indígenes, i una mica tot aquest racisme o una mica tot aquest tota aquesta por al que és diferent, perquè ella es considera una nena diferent, perquè a sobre que és una nena i que és orfa, és pèl roja, i llavors això fa que ella entengui molt bé tot, ser diferent, tot, no? Ser diferent. Però lluita molt amb això. L'Anna és una nena i és una noia, perquè en el segon capítol ja té 16 anys, molt lluitadora. I com a lluitadors tenim aquest que es diu Negre, que és ja també per una mica més grans, que és una novel·la gràfica, veus? O sigui, és entre un àlbum il·lustrat i un còmic. És una novel·la gràfica que ens explica la història de la Claudette Colvin, que de fet és una noia de 15 anys que va ser la primera que diguem-ne, a la que van empresonar per no haver deixat seure en un autobús als blancs. Aquesta novel·la se situa a Alabama als anys 50, i aquesta nena, perquè era una nena i perquè després es va quedar embarassada i perquè una mica la van repudiar fins i tot des de la comunitat negra, no se n'ha sabut mai res, però era l'antecedent a la Rosa Parks. Uh-huh. Val? I una mica amb aquest llibre i amb aquesta història. Però no es coneix aquesta història. De fet, ho estaves explicant i estava passant tota l'estona. Sí. No se sap. De fet, explica per què no se l'ha conegut i perquè hi havia més dones que hi van ser abans que la Rosa Parks. Però es va triar la Rosa Parks perquè fos el símbol de totes elles, però de les altres, que van ser abans, no se n'ha parlat mai. I una mica aquesta novel·la gràfica vol fer-ne... Vol reivindicar aquest paper d'aquesta noia de 15 anys que va ser molt, molt valenta i es va enfrontar abans amb tot això. Doncs Àngels, ni que ho haguessis cronometrat, perquè ha donat temps exacte, ens arriba aquesta música del final del Racó de Pensar, però per sort ens ha donat temps de veure una mica tot aquestes novetats i aquest desplegament de cara al proper Sant Jordi. Així que espero que tothom que ens hagi escoltat hagi pogut prendre nota. Tothom hi vagi. Exacte, i anar a buscar uns quants... llibres, contes i d'altres per Sant Jordi, que ens queda tot just una setmaneta. Moltíssimes gràcies, Àngels, per gràcies. Tot aquest desplegament. A vosaltres. Que vagi molt bé la diada. Sí, veniu a veure'ns, és igual. Veniu a veure els llibres i veniu a gaudir de la festa. Doncs a gaudir de la festa, que ens queda una setmaneta per Sant Jordi, a preparar-nos tots, i nosaltres tornem al Relleu a Vic i tornarem dijous vinent amb un nou Racó de Pensar, amb nou tema, nova tertúlia, a la nostra manera. Com ja sabeu, maneres Racó de Pensar. Molt bé, doncs, moltes gràcies, Maria, i prenem nota d'aquestes recomanacions de cara a Sant Jordi, que, a més, ateses les circumstàncies d'aquest any, doncs, molt millor prendre-s'ho amb calma, amb anticipació, i evitar aglomeracions. Per tant, tota la setmana és Sant Jordi i hi ha dies per triar i remenar llibres.